Gucci Valora! Tardanidia! Tardanidia! Canzanem da Crawe! Polònia, amor i estribor! És divendres, fa bastendres! Dia d'agafar Crawe! Tu bé! Ens podríem anar de Crawe! Benvingut, Germán Ramírez! Adrià Rodríguez. Hola, i Encarna Morillo. El millor corrillo amb l'Encarna Morillo. Sí, senyor. Espero vosaltres tenir... Adriz. Adriz. Que m'agrada. És el meu nom artístic. M'encanta. Adriz. Adriz, què dices? A veure, vosaltres sou uns... Uns desgraciats. Digue-ho, anaves a dir-ho. Uns trapelles, sí. Però ara, això sí, i altres no. No. No, no. No, veus, no. Bueno, sí, em tenen robat el cor. Oh! Però, escolteu-me, és que per robar cal tenir sang freda. Jo no la tinc, no és el meu cas, no, ni molt menys. A mi segur que m'enxampen. Oh, i tant! I tant! Anem a veure aquest, que igual tampoc aquesta. Tampoc molt bé, molt bé. Madre mia. Però si és que porta a la panxa tot l'aixovar. Tot, eh? Amb una paella potser... Vale, però porta quatre la dona, eh? No, no, tal qual. Porta el joc sencer. Agafa't el joc sencer, eh? Per fer els ous, per fer el sofregit, per fer les patates... Tot, tot, tot. Ho porta tot, eh? Però com podia guardar? Ella està flipada. Perquè és... O sigui, no se li veu panxa, molta panxa. Per fer enxubeta. I els mànecs? Puta, sí. Com tenia ficat això? Més mal que estaven cap amunt, no cap avall, els mànecs. Dius, és l'antena. És l'antena de les calces. Anton, Anton! Ah, que li agafa wifi a l'assumpto. Li agafa wifi. No, que està mateix. Sí, sí, el mànec era el wifi. És que hi havia una època que això ho regalaven als bancs, ara ja no. Exacte. Fa temps això, eh? Senyor, les gràcies. Fa temps que no regalen res. La tele, les paelles, i què més? I un ordinador. També, van començar. I creuers. I creuers també. Creuers també. Avui serà la nit del creuers. Mediterrani! Ara també estarem d'acord en que, a veure, la gent, nosaltres mateixos. Sí, digue'm. Veiem per internet reptes, eh? I diem, oi... Això ho faig jo, sí, sí. O veus un nen i dius que maco. Un animal també, que bonic, oi? Exacte. Aquesta, de cop li ha vingut ganes de... Diu, jo també ho soc. Que bé, jo crec. Sí. Ho fas bé, nen. A tu segur que t'agafen. Quina habilitat, tu! Oh! Estan dient... Què dieu? Els meus companys. Hola, guapos! Hola, Josep Maria! Hola, Judit! Hola, Maria! Estan dient que ho fas molt bé. Gràcies, gràcies. En aquest programa hem vist uns quants vídeos ja, eh? De persones que tenen problemes amb els carrers glaçats. Sí. Sí. Doncs aquest, atenció, perquè va, continuarà així. Però se'n va, se'n va, però ha caigut bé, eh? Home, té un... Té... Espereu, espereu. Té la seva... On va? I se marxó. Ei! Ja s'ho va cobella, vella! Ai, ai, posa-ho, posa-ho, posa! Ei, però, espera, veus com ho fa? Pim, pam. Ho salva molt bé. Sí, sí. Ho salva fantàstic. El veí del quart... No hi ha lesió, no hi ha lesió important. El veí de baix també. El problema és on viu aquest senyor, que està en pendent. Sí, és una pendent tremenda, això. Sí, la plaça és una mica... Fixeu-vos en el cotxe, que el cotxe està parat, i ell marxa avall. Clar, el cotxe deu estar en un lloc que no hi deu haver-hi gel a sota, d'acord? Però quan surt ell... Clar, això et passa sortint d'unes escales i agafes una rampeta d'aquestes i la ceba que t'engatilles és forta, eh? Jo la primera. És forta, eh? Les coses com siguin. T'engatilles, Adriz, un ceballot. O dos. Exacte. O dos. Home, aquí a la cantonadeta s'ha donat una mica el cul, eh? Home. Sí. Sí, ha fet una mica de... Continuem ara amb neu. Gel no, ara neu. Neu. Us poso en situació. Sí, digue'm. Doncs
Doncs això, molta neu, sí, sí. Sol, amics, una bona cadira, sí. Ben acomodat, eh? Sí. Aquest moment de relax total. Alguna cosa podria sortir malament? Que va, home. Apa-li, vinga, amb cadira inclosa, tu. Ai, mira. Amb cadira inclosa, trrrra. S'ha salviat el trineu. Ei, el forfait no li fa falta. No. No. Home, ara hem descobert que la cadira de la platja et serveix també per la neu. Sí, les cadires de la platja en el lloc de la, es fan de la servir bossa. Per tantes coses. Sí, la meva mare la té al seu dormitori i la fa servir de cadira. Que t'hem fet algun vídeo alguna vegada, que tens sí. La cadira, en canvi de tindre un sofà, té la cadira de la platja, aquella del sas, o que ho he dit, o no. Sí. I ella ho diu, és que estic molt a gust a la meva cadira. Sí, és que les cadires de platja aguanten el que no aguanta res. Correcte, sí, tant, correcte. Estan allò fetes aguanta... a sol, a pluja, a neu, un bon coixí i a pelitó. Ah, i una bona planxadeta d'orella. I vinga, així diguem. Abans jo parlava de reptes, i és que a internet sí. Hi ha molts vídeos de reptes, i tu ho veus, i això t'envalentones i dius, a què te'n fa això? Vine cap aquí, encara i que el farem. Doncs goita. Ei, jo, la, oh. Oh, tu veus això i dius, vinga, va, som-hi. L'altre no està molt d'acord, però... Home, nena. Escolta'm, és que clar, és del monyo cap endavant, cap amunt. Sí, senyor! El truquillo! Primer de tot. El truco de la mendruco. Primer de tot. Per fer aquesta prova sí. Has d'haver fet gimnàsia rítmica, si no, sí. Si no fas esportiva rítmica no fas això. No. Tu que ets una bona artista i ets una no bona gimnasta, sí. Tu això ho faries, eh que sí? Home, ho vols provar amb mi? No, home, no. T'estic veient. Ai! Dic, ai que et veig, ai que et veig. No, amor, no. Per tant, una bona genètica pel cabell també. Sí. Home, el sí. Cabell i el que no és el cabell, De tot. La pell del crani, aquesta li circularà bé tot, aquesta nit. La pell del crani. Aquesta frase és brutal. La pell, clar, és que el crani té el pell. El crani. Hem descobert això, sí, el crani. Sí, sí. Sembla de Crims. A veure, el crani a mi se me'n va tot al cap. Jo quan veig segons quines atraccions, és que em poso malalta tan sol de mirar. O sigui, jo no pujo ni boja. Mirem aquesta. Ai, mare. Ai, mare. Jo aquesta sí, eh? Vosaltres posaríeu? És un rentavaixell, eh? Jo, ara. Ui. Jo diria que el Tibidabo hi ha una semblant, eh? No, la van treure perquè va morir una. No, era una... No, sí, és veritat, no, ja no està. Que era un carni, un altre tracció. En carni ets... M'ha relaxat, eh? Molt bona, la teva observació, en carni. Va morir una persona. I va caure una pota i va fer pim. A veure... No, però a casa posaríeu, no el que està dient l'encarni, aquest. Buah! Home, sí, jo sí, clau. Sí. Jo sí, aquesta jo sí. Aquesta sí? Aquesta? Tu? Sí. Sí? Sí. Ai, no et tenia jo per tan valent. No, a mi el que em fan por són les de caiguda lliure. Sí, aquelles que puges, lentament, i de cop i volta, xum! Sí? Aquesta, doncs aquesta... El tipus bolet. Aquesta t'agradarà molt, Adrià. Aquesta és mortal. Però... Ai, Déu meu. Però és que això... No et poden fer més coses. Això no. No et poden fer més coses per patir. Perquè ja em diràs tu a mi, quina gràcia té això. Jo no... Però a veure, això no... Aquesta em recorda, sabeu les cadires aquelles del Tibidabo, precisament? Sí, que et fan així. Que hi havia les cadiretes aquelles, clar, però amb una alçada que fa un 10% d'això. Home, però aquí se t'enreda una corda d'aquestes i... Home, és... I arribes al vaixell del creuer, de cop. Arribes al port olímpic, sí. És que els gens s'han fet fins cap. No, que no. Anem a jugar. Que jo, la veritat... Vinga, va, som-hi. Ui, sí. Veurem un vídeo i m'heu de dir com penseu un vídeo. Que acaba. Sí. Vinga. Ole. Triqui. Vinga, va. Faré un ball aquí davant de la vaca. Com funcionarà? Com acabarà això? Cau i la vaca el trepitja. Cau i la vaca passa d'ell. Totalment, i se'n va i diu, apa-li, aquest que desboig. A la C, la vaca s'enfada, s'enfila a sobre seu i a sobre l'empeny, o la vaca es posa a ballar amb ell.
A, B, C, D. Aquí, vinga, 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 allà. A escriure, sisplau. M'estic quedant més afònica encara. Molt bé. Home, no. Molt bé. Ta, ta, ta. No, però mira, guaita, encara no tinc jo. No, no, encara no. Va, som-hi. Mira com ho tinc. A veure. Però jo ho sé. La A, cau i el trepitja. La D, la vaca es posa a ballar. Guaita, que és divendres, com es nota, eh? Sí. Hombre. Com es nota. I tu la C. La C. La vaca s'enfada i s'enfila al sol. Ho veiem. Vinga, baila. Vinga, va. Toma! Ja era hora! Ole, ole! Ja era hora! Després de tants programes, que em donguis la primera targeta màgica de Don Creuer! Vinga, va, que anirem tots de viatge. Tinc Adri, Encarni, Morillo, la reina del rodillo. Això m'ha agradat menys, eh? Ah, és una fantàstica perruquera, aquesta noia. Oh, i tant. A veure, sí, sí, la seva perruqueria. Ah, bueno, arregla-ho, digue-li. Arregla-ho, arregla-ho. Bueno, lo del rodillo. Sí, sí, no, sí, que és molt maco, que ha quedat molt bé. Anem a notícies surrealistes. Som-hi, doncs. Fòlica. Vinga, Adrià. Aquesta és maca, aquesta és maca. Veureu ara un senyor... El que veureu és un senyor disfressat d'ovella que ha escapat d'una presó de Bolívia. Això és una disfressa. Això és una disfressa i sota d'això hi ha un senyor. Ets tan gran, tio. Això, ets tan bo. Això no és una ovella de veritat. No, no és una ovella de veritat. A veure, igual és perquè està lluny. Però... Home, és tan bo que ha sortit de presó gràcies a això. Però a veure, per què l'han encarcelat? No entenc això. Home, perquè era un assassí primer. A veure, ah, no, no, s'ha escapat. Perdó, perdó, perdó. Primer el van fotre per assassí. Sí. I ell ha intentat fugar-se vestit de cabra. Ho ha aconseguit, però l'han enxampat en un pasto. Però a veure, però aquesta presó que era molt normal que passegen per allà les ovelles, o no? Veus? Tu t'has confós? Sí, però clar. No, doncs ja està. Però si passa per casa meva una ovella, no tan sol dic, ai, goi, una ovelleta, que bona. Però realment... Amb un pantaló t'ha posat, sí. Sí. No, no, però que aquí ha aconseguit marxar-se. Hi ha una part que falla. Una part que falla. Bueno, alguna cosa també falla a les presons de Bolívia perquè aquest senyor pugui sortir vestit de cabra. Sí, aquí voy yo, eh? Home. Com està el mundo, eh? Com està el mundo? Sí, no. Com fos, estan home, les persones? Home, igual a Bolívia és com la legió que té la... Clar, claro, clar, la cabra... La veu en notícia. Una alcaldessa, també fora d'Espanya, fa això que fa molt als alcaldes, que és anar a veure obres i a inaugurar coses. Doncs aquesta senyora no va tenir temps i va fer Photoshop. Perquè si mirem les sabates està flotant sobre l'obra. Ai, mare! I a Twitter l'han enxampat aquesta senyora mentint. Engallifa! Engallifa! Engallifa la pura! Sisplau! A veure si aquesta alcaldessa pren nota de la nostra alcaldessa, és d'ell, Marta Ferrés, sí, que està a tot arreu. A tot arreu! El dia que sigui i a l'hora que sigui. I sense home, Photoshop! Home, que Photoshop no, allà. I res de Photoshop, exacte. No, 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 no. Escolta, escolta. Perdona. Però és que això està flotant. Qui ha fet aquest fotomuntatge era per... El cosí de l'ovella. El de l'ovella, sí. El cosí de l'ovella l'ha fet el Photoshop. No, el que li ha fet el Photoshop era de l'oposició. No, no, totalment. Era, diria... Ara t'enteraràs. Ara t'enteraràs. Home. I hi ha una cosa una mica trista per una senyora que s'ha carregat una escultura que dius... Això és una merdeta. Doncs la merdeta costava 42.000 dòlars i la senyora la va trencar pensant que era una cosa més. Perquè va anar a una exposició d'aquestes de figures, d'art, i l'art sabeu que és molt abstracte. Molt. Sí, però... I havia una figura que sí que es trencava, que un senyor la va trencar i va dir, això és art, però aquesta no s'havia de trencar i la senyora la va trencar, 42.000 dòlars. Però, li ha costat home, la broma. Però a veure, encara que el seu preu sigui 5 euros. Euros, 5 dòlars. Sí. Tu què has de fer trencant res? Perquè primer va sortir un senyor fent una performance del que era art, segons ells, i es va carregar una cosa. Però això estava preparat. Ai, mare meva. I la senyora va pensar que allà tot era... Aquí hem de trencar coses, vinga. Això era divendres per la nit. Però és que ara, tal com està l'art ara... Ara, el rotllo de paper del vàter pot ser una figureta que ha fet un tio. Sí, ara, hi ha una cosa boníssima que hi ha locals... El rodillo del paper de vàter. Hi ha locals que pagues 10 euros i et donen un bat de béisbol
i coses per trencar. Això? I et per tot arreu, s'està posant de moda. El què? Et posen un ordinador, una tele antiga, tu pagues 10, 15 euros, et donen un bat de béisbol i vinga a treure estrès i ens catac. Home, vinga. A mi em surt més barat en el cas Converse. Sí, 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 sí. Home, jo... Però ho trobo bé, això, Adrià. Amb les parets, quan fas reformes, sí. Això et deixa... Oh, sí, sí, sí. Oh, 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 oh. I això ja en creuers queden molt fan, això. També. M'he quedat nova, m'he quedat nova. Atenció, perquè els que també es queden nous i nosaltres més amb ells són els nens de casa. Ai, aquell moment en el que arriba el fill, o sigui, el germà petitó, que és el primer cop que el coneixeràs, que la mama ha estat a l'hospital i ara et porta el teu germanet. Aquest moment fantàstic, oi? Què és? Oh! Oh! Que ideal, màgic, de contes i de fades. Toma. Clar, és que... Ja està! És que, coita! Oh! Ai, que bona! A més, els... Un petonet? Ui, quina cara! Sí, sí, dient que... Oh! Ha plorat! És que, perdona, és que és la primera vegada que els presenten. A sobre que vens aquí, vens a plorar, vens a prendre pel sac. Home, és que... I a sobre els nens estan molt enganyats perquè els bebès que et donen de joguina són molt macos... No, no, i tal... I no fa falta que els agafis per aquí, els pots agafar per tot arreu, però... A ti... Quan és un... Perquè un bebè plorant... És lleig. A mi m'encanta perquè gairebé tots els nens tenen la mateixa cara vermella i ets i tu... Se parece al padre. Què coll, s'assembla no, a ningú? S'assembla a ningú. No s'assembla a ningú. I quan neixen són tots molt lletjos. No, no, i a més... Sí o no? Sí. Esteu d'acord o no? Sí, perquè s'assembla a l'altre nen petit. Ai, que maco! Que maco! Però si és una boleta vermella, saps el que vull dir-te? Oi? Ai, sí, sí o no? Sí, ara, després ja, són bonics. I quan venen i et diuen... Que els ulls blaus! I quan són veien... grisos. I canvien de color. No, que canvien de color! Després. Ai, els té blaus com a l'avi! Sí. Sí. Com el passavi! Ui, i mira els ulls, i són els ulls que no, que encara no tenen color. No, són grisos, com el color. Grisos, correcte. Tal qual. Sí, perquè, clar, com tinc... Tu no ho saps, però el món dels nens és esgotador. Sí, sí. Tal qual. O sigui, estan tan cansades moltes vegades les mares que acaben tan mortes, tan mortes, tan mortes, que encara que hi hagi una guerra mundial, no es desperten. Quina mala gent. Però a sobre de la mare, de desperta. La mare porta un ressacón. Brutal. Ressacón o cansanci? No, totalment. S'està fent la sueta. S'ha fet durar, Oh, però... S'està fent la que no escolta res. Però això ho fan molt, O porta una quantitat de pastilletes a sobre. No, jo penso que porta dies sense dormir. No, jo crec que és com l'encarni, que s'està fent la dormida. I que passo de tot deixant-me. Sí. Sí, perquè, sí. Sí, perquè si no t'ho farà sempre. Tu sí, però estaran allà pim-pam, no pim-pam, pim-pam. Si no et farà sempre. I si... Ja agafo el nen i dic... Bueno, a mi em gira el cap, a mi em gira el cap 360 graus, això em fas un cop. Jo aquests sorolls els sento. Arribes d'un bolo a les 5 o les 6 del matí, t'aixequen pel matí els veïns, o els gossos, a les 7 del matí bordant perquè volen sortir, m'ho cago en pina! Clar, clar. És que, clar, el teu cos necessita dormir. Clar, necessites planxar l'orella. Perquè vens a treballar, A veure, i també hi ha pares que confien molt en els seus nens. Potser inclús massa. Ole, vinga! Sí, senyor! Sí, senyor! Aquest és el Germán. Sí, senyor. Ale. Ah, això mateix. Pere. I ara agafa el pastisset i engatilla. Vinga, fes tu el repartiment. S'ha quedat sense pastís, Boníssim. Bueno, però això també perquè les llars d'infants els hi donen materials per experimentar. Llavors la nena està experimentant. La veu el pastisset. De les... No havia pensat jo això, que és del col·le, la... Home, els hi donen per experimentar de tot. Iogurt, mel, de tot. Un pastís, no fas això. Bueno, aviam. Però aquest sí. Els nanos sí que ho fan. Els nanos veuen un pastís i veuen... Ho hem de veure. Primer fan així. Veuen un pastís, pim-pam. I encara el que no li posa el cap, perquè m'entens el que vull dir. Doncs vinga, anem a posar-li ara el cap, però veient aquesta fotografia que està retallada, tipus com un puzzle. Qui és aquest... O aquesta, un, dos, tres,
Som-hi! Vinga, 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 és fàcil. Ui, nena, és que... Sí, que està... Molt ràpida, no, tu, en Carni? Sí. Estàs molt enfadat. Adrià, no et xafardegis, eh? No he fet res. Home, ets un copion. Un copion. Ara, no sé si es diu així, eh? Però jo sé que... Vale. A veure, igual li faig un bateig. Falta... Ta-ta-ta-ta-ta... És una dona. Vinga, va. Home o dona? A veure, home, està claríssim. Jo ja ho tinc també. Ja ho tens. Un, dos, perquè tres, ja. Perquè amb el cabell ja ho diu tot. Hola, Rahola. Hola, Pilar Rahola. Rahola. Hola, Rahola. La teva és Hola de Mar i les d'ells... És que el cabell de la Pilar Rahola és inconfonible, sí. Eh? Vull dir, aviam, gràcies, és un plaer. Targeteta per aquí. Ja ha sigut bona. Pilar Rahola s'assembla molt a un personatge que és Paquita Salas, eh? Sí, sí. Daire. Home, abans... Aquesta fotografia, eh? Sí. Pilar, que t'estimem molt. Hola, bona home. Tarda. Bona tarda. Sí, Germà, germà. Germán, tu ara ens parlaràs del més rucs. Bueno! Jo tinc aquí uns vídeos avui. Doncs sí, avui, Mar, portem uns vídeos brutals. Ja veureu. Maneres d'obrir una ampolla de xampany. Bueno, aquí, de cava, del bon cava català. Sí, senyor. Oh, doncs, fixeu-vos, eh? L'ha deixat sense nas. No, sense nas i més a saber. No, no, a mi m'ha fet mal. És... Ah, però riu. Riu, sí, per això. Home, que, fa, que farà. No hi ha, no hi ha sal. Veure, aquests taps s'obren així, sí, no amb correcte. Obridor. Però segurament l'ha sacsejat abans l'ampolla, perquè volia segurament obrir el tap, no li obria bé, llavors l'ha posat per obrir-la amb l'obridor i ha petat. L'ha mig obert i ara volia parar el vídeo per fer alguna xurrada d'aquestes de TikTok. Sí, sí. I clar, el gasecillo ha fet... Però sort que no li ha engatillat amb la part de dalt, directe cap al nas, perquè si no li trenca el tabic, eh? Perdona, jo penso que aquesta, quan ha posat l'estop a gravar, ara dirà uaaah! Home, mira, sí, és l'impacte. Bueno, vinga, segon vídeo, fixeu-vos. Maneres, quan anem al riu, per exemple, molts que fem, sempre veiem, aviam, podem saltar o veiem alguna corda? Fixeu-vos que el que passa aquí. Ole. Tothom què pensa? Senyora, ara caurà. No, si no és el problema que caigui, fixeu-vos. Blava! Ai, sisplau! Ai, sisplau! Com una ola! Ai! Però com que vas amb perruca? Aquí que hi ha aigua i que és tot i fas tot això. Però per què no salta? Porta la gorra perruca, que ja l'hem vist aquí, eh? És que jo... Ja aquí hi ha un dilema. La gorra perruca, veus? Sí, cau amb la gorra, la perruca. Oh. És la gorra perruca que ja és un d'allò que ja han sortit. Aquí hi ha un gran dilema, fixeu-vos, que és que si realment aquesta noia el que volia era tornar una altra vegada a la roca, no. Allò de fer de faig el passeillo i torno cap a darrere. La repoll, no. Això mateix, s'ha mirat. I ara en Carni Morillo, sí. Un momentet, perquè ara arriba... Bueno, el més top. El més top i el més tonto que hi pot existir. Fixeu-vos bé, eh? El regalet. Sí. A veure. Se li ha quedat el seu globo. Què globo se l'ha quedat? Un globo. Fora. Fixeu-vos a la porta, quan entra. Ai, quin inútil. Ai, perdó. Ai, se li ha quedat. T'ha sortit de dins del... Ai, se li cau tot! Ai! Les flors! No pot ser! Però aviam, si... No pot ser! A veure, aviam. Vinga, ara, és el moment, és el moment, fixeu-vos. No pot ser! El globo, la planta... La planta! Tot! I els bombons, perquè porta també bombons. Sí, quan tot, és que se'l cau. Però, perdona, això és una senyal inequívoca de que la dona o l'home, la seva parella, li ha de dir no. Home, nena, això és una senyal inequívoca, que ets molt torpe, eh? Sí. Espera, que m'està... Què dius, Josep? Ah, veus? Està d'acord. Que sisplau, que no es casi amb aquest. Ah, nosaltres la publicitat i continuem parlant. Perfecte, som-hi doncs. Vinga, va. Ara volem, que no falti de res. Antes muerte que sencilla. Ay, que sencilla.
Mare de Déu, mare de Déu. Bueno, aquí tenim l'ascensió dels pèls. Comencem amb el primer vídeo. Bueno, si no tens diners per anar a Turquia, hi ha moltes varietats de coses que pots fer. Ara posarem un exemple. Mira que maco. Ui. I passa de super top. Ui. A el pallasso de los Simpsons. No, som Krusty el pallasso, és Krusty el pallasso. És Krusty el pallasso, en un moment. Ostres! Home, si no tens sentit, si s'escolta falta... això... Però perdona, així sembla que sí que tingui cabell. Ho ha arreglat molt bé. L'única cosa que no quadra molt és quan hi hagi vent. Ah, sí, això mateix, això anava clar. O a la piscina. Quan hi hagi vent... una gorra, no, la cosa no una gorra funciona. Ja està. La cosa no funciona, però... De... Si no, per anar a la discoteca... Però la gorra quan hi ha vent, què li poses? L'optit o alguna cosa, Adrià? No, la gorra fa... tapa el cabell. Home, no, però és que la gorra... I si també... se te'n va la gorra, et passa com a la senyora del cul d'abans. Llavors ja... És una manera, diguem-ne, aerodinàmica de portar el cabell, sí, avui sí. En dia, això, no? Sí, quiero no puedo. Bueno, correcte. Aquesta és la variació moderna, sí, del senyor de l'esclenx aquí de tota la vida. Ah, de tota la vida. Això, del barrufo. Del barrufo que venia. Aixeca roda. O bisunyer és una altra cosa. El bisunyer és més... Hi ha uns diners aquí. El gato muerto, com jo... El gato muerto. El gato muerto. No, però a veure, un respecte, perquè hi ha molta gent que pateix molt per no tenir cabell. Home, i tant. Portar-ho així no t'impedeix portar-ho net, perquè la majoria ho porta greixós. Home, no, ara, a veure... Enganxós, sí, no, i allò perquè olora. Això, perquè això es quedi quiet, t'ha de posar molt producte, perquè si no, no es quedarà quiet i es mourà. Llavors, la gent abans, quan no hi havia tants... Ara hi ha unes coses molt professionals per posar-se. Digue-ho, digue-ho. Però abans era... La laca cap aquí i cap allà. I s'ha acabat. Un sí, missatge a tothom, sí, sisplau. Els homes... Sense pèls són atractius. Totalment. Mira, és que el que han de fer... Perdona. És molt més atractiu rapar-te directament i estan guapíssims. Home, però molt guapos. Home, que primer està una miqueta blanqueta, va. Bueno, hi ha caps i caps, eh? Hi ha caps i caps, eh? Arregla-ho. Ara. Com que tens aquest cabell tan fantàstic... Home, jo me'l cuido molt, eh? Fa molts anys, eh? Perdona, però hi ha molta gent que se'l cuida... I no té aquest cabell. No, estic d'acord. Sí, digue'm. La planxa, què passa amb la planxa? El segon vídeo és... No tens diners per comprar-te una planxa. No hi ha problema. Sempre hi ha una solució. Aquest senyor... Opcions. El millor, quan et veu una perruca dient una planxa barata, aquesta és la més barata que hi ha. Encarni, una cosa, aquesta planxa crema realment el cabell, oi? Sí. Si es fa servir aquesta? Sí, el que passa és que... Encara que posis sí. Aigua destilada? Perquè normalment molta gent hi posa aigua del grifo, saps? Llavors, si n'hi poses aigua destilada, no. Potser això fa l'efecte queratina. Respecte a la fibra capilar, no la respeta. Però bueno, si has de sortir... I no tens res? I no tens res més, l'apanyo, t'ho fa. Li ha posat producte o és el color del tint? Però això es feia abans, eh? A la meva germana... Sí. Què dius? No ho he vist mai jo a la vida, això. La meva tieta li va cremar el cabell així, eh? Jo això no ho he vist a la vida, jo, això. Les senyores d'abans es feien això amb les planxes aquestes que hi ha de ferro, que s'escalfaven... Les de ferro, amb el foc, sí, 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 amb l'aigua, sí. O sea, que cuidado, perquè això és... És un mètode antic. Home, amb solera. No el posis a la temperatura de cotó perquè possiblement quedaràs com Krusty el pallasso un altre cop. Tal qual. Però això és usual, vull dir, no, fer servir no, les planxes. Amor, no és usual. Estem de conya. Gràcies a Déu. No ho feu, sisplau. Va, no per favor, que encara... I ara portem una solució. Mira, tu una nit loca et vas a dormir amb un tio i l'endemà sembles la loca de los gatos. Bueno, sí. Llavors, tu sempre tindràs això per poder fer-te el cabell. A veure. Posa-ho. Lubricant. Lubricant de... Lubricant! És lubricant! Lubricant! Ah, Durex! Mira. Adellà. Aquesta senyora et fa un risos, nena. Què dius? Oh, que bo! Què dius? No, quina sé, bona idea! No sé en quin moment s'han trobat en una posició d'haver d'utilitzar lubricant per fer-te el cabell. I funciona. Ah. Que hagin dit, ai, no tinc res, vaig a utilitzar amb això. Bueno, tenen... Per això tens aquests rissos, Mar. Home! Jo és que lubrico molt. Lubricant. A veure, fa servir per posar-te el cabell.
Lubricant. Home, això, lubricant és una cosa hidratant i tant. Sí, o sigui, molt... I tant. Home, llavors, molt dolent pel cabell no ha de ser, ara, no. Clar. Això seria com un invent. I ho nena, podríem, i sabor de plàtano, o de maduixa. Posa-te'l, que fa molt de maduixa. A veure, jo... No me'l menjaré. És un invent, és com un invent. Altre qualsevol. Tu home, portes invents, no? No, deixa, deixa una part de cera. Oh, i tant. Vull dir, els invents de l'Adrià. Avui continuem amb consells per estalviar. Veure, molt important. Vinga. Se't punxa la roda de la bici. Sí. No tens diners per una roda, que a vegades pica una mica, sí, però tens patins, patins d'anar en línia, doncs pots substituir a la roda per un patí en línia i funciona. Mira com funciona. Perfectament. Funciona perfectament. Home, clar. Hem d'estalviar. Hem de donar els consells perquè està tot molt car. Doncs mira, se't punxa la roda, un patí. Imaginació ha tingut, eh? Home. Recursos també. Que bo! Perdona. Mira. Un aplaudiment. Que bo, Adri, sí senyor. No hi ha res com ser pobre. A més. Imaginació al poder. Ser pobre t'aguditza. A més. Quin ingenu. Li dona un estil a la bicicleta d'aquestes dels malabaristes. Sabeu que va amb la roda grossa, la roda petita al davant. És brutal, eh? Jo m'ho trobo. T'ho dic i al·lucino, o sigui, m'encanta la idea, sí senyor, eh? Home. Molt bé. I ara, el millor invent per les dones quan surten de festa. Sí. Oh, que bé, apunta tu. Perquè tots sabem que anem amb talons, que ve amb talons, sí, que guapes. Sí. Què passa a les 6 del matí? Sí. Oh, jo he vist dones descalces pel carrer, correcte, al metro, per tot. Sí, jo. Doncs aquest en el pàrquing. Això t'ho soluciona, mira. Treus el taló i ara poses un altre tap i és una sabata plana. Què dius? Ja ho tens? Ja, però la curva que té la sabata... Sí, una miqueta, però és que tampoc ho podem tenir tot. Una de cal i otra d'arena. Això, home, a veure... La curva és lo delicat, no? Deixes d'anar descalça per sembrar borratxa. O sigui, si... Bueno, probablement ja ho semblis a les 6 del matí. Sí, perquè anem a dir tu i jo, com aniríem amb això? Perquè, clar, la curva de la sabata és cosa així, cap aquí, clar, i ara anirem. És així, eh? La muñeca de famosa, seguiré que no portau. Ai, conya mort! És mort! La petaca de l'encany! Conya mort! Sí. El que t'estalvies aquí ho has de pagar després a un fisio per la fascitis plantar, que això et provoca. Si has, si has lligat, estàs morta. Perquè... Sí. Sembrarà la coja la Puebla i no. O sigui, el consell és continuar descalces. Sí, amb dignitat, amb tu morint amb el mal de peus si aquestes se basen... Ara les ungles pintadetes, això, i els peus sí, cuidadets. Exacte, maco. Sí, una cosa sisplau, maca, com ha de ser, correcte. Sí, però, peus al terra, vinga, això va. Mateix. Si sembres una aguililla, tu mueres con los zapatos puestos. Para. I un altre consell per estalviar, perquè sí, si teniu problemes amb l'escalfador d'aigua, teniu problemes en pagar la factura del gas, una espelma t'ho soluciona l'aigua calent. Però és de veritat, eh? O sigui, això que veureu funciona. Perquè escalfa el metall del conducte de l'aigua i surt calenta. Això és veritat. Proveu a casa, proveu. Però no, que no s'incendi res, sisplau. No, perdona. Això funciona. I després agafa després el... El mana. Home, jo pregunto. Ho veig tot molt segur, eh? Està apujat una cosa de plàstic. No podem ser pobres ni segurs. Adri. Una cosa o l'altra. Adri, una cosa. Però això, diguem-ne, que llavors el tema del metall te l'arriba a fotre? Sí, te'l fot, te'l fot. Però és... No podem ser pobres, com ho has dit. I voler-ho tot. Estic totalment d'acord amb tu. Alguna cosa hem senyors, de sacrificar. Senyores, és que són molt tiquis-tiquis. Agafin peles i calentin les aixetes de casa. Sisplau, eh? És molt còmode. No, perquè són molt tiquis-miquis nosaltres. Clar, al final, això és veritat. Eh? Som una mica tiquis-miquis. I jo la primera. Sí, digue'm. Sí. Això depèn de... Ai, anem a jugar perquè ho necessito. Vinga, som-hi. A veure, veurem una fotografia. Oix. I m'heu de dir si és un objecte real o un pastís. A veure, fot-li. A veure, aquí. Ta-ta-ta, què? Això és un pastís o no? És un raspall o no? Té pèls, eh? Té pèls, home. No donin... A veure, tu... Estàs donant moltes pistes.
Jo, per ser algun company, li falten les ulleres. Jo avui m'estic immolant. Un moment, deixem-ho... Té pèls, oi? Sí. Ara. Va, apunta allà perquè direm. Va. 1, 2, 3. Pastís. Objecte, pastís. A veure, ho veiem? Olé! Pastís! Pastisset del bo! Mira, amb pèl inclòs! Amb pèl inclòs! Ai, de veritat! Que deixen de menjar! Oh, que bo! Per què? Amb pèl? Perquè deu ser allò de sucre, que és tan bo! I tant! No li hem posat... Trapacà! Avui... No n'estic fallant ni una! Perdona! Home! Estàs tu molt fi avui, eh? Estic un faller avui, eh? Guàcale! Mira quin dia, tu! Hosta, un faller! Fernando de Creuer! El repte del final és molt divertit, eh? Molt! Anem a veure els millors vídeos del moment de la televisió. Som-hi, doncs! Ai, l'Arguiñano, que m'agrada a mi aquest cuiner de primera! Sempre està... dient les seves gràcies. I la veritat és que té molt sovint un to molt eròtic, sí, però és que si no, no seria el nostre Arguiñano. Correcte. Qué barbaridad. Sí, señor, así me gustan las cosas. Así me gusta. Quieto, el rabito fuera. Ahí. ¿Cómo está de prieto? ¿Cómo me interesa esto? Aupa, Arguiñano, métele la puntilla. Así. ¡Ay, qué rico está! Muchas gracias, Marcela. A la abuela sobre todo, ¿eh? Ahí y ahí. Bueno, pues ahora, estaros atentos al postre de plátano que voy a marcar, porque lo vais a poder hacer todos en casa y vais a disfrutar como nunca. Bien apretadico. Prieto. Ahí. Carlos, métele la puntica. La puntica. Métele la puntica. És que és únic, o no? Exacte. I tant, tal qual. Ah, i jo també, qui també és únic és el Santi Milán. I jo em trec el barret amb ell, perquè l'altre dia va estar a TV3 i es va pronunciar per primera vegada sobre el seu vídeo sexual. I la veritat és que va utilitzar doncs l'humor que té ell i també la intel·ligència. Anys va publicar aquell vídeo a les xarxes teues sexuals. És amb el que heu petat més, eh? Vull dir, mira que he fet coses, eh? I amb això va ser... Aquest vídeo, escolta'm. Escolta'm, això sí que va ser viral, va ser espectacular. Tu, d'entrada... Però és el que dèiem del morbo, no? Perquè jo havia sortit despullat, a mi m'havien vist ja tot. Vull dir, havia sortit fent l'acte a la ficció. Però clar, no és el mateix. Vull dir, i a més, a la ficció... Tot el que envolta tot allò, no? A la ficció ho fotia bastant millor. I al final això es converteix com un meme. La majoria de la gent s'ho passava per fer la risa. I això és molt saludable. Enfotre-te'n sempre és saludable. El problema és la gent que entra en debats i, a més, tot és molt més senzill que tot això. Vull dir, al final el que volem és riure. I la majoria de la gent ho enviava i diu, mira, el patètic, mira quina... cul de carpeta. Mira com ha estat. Es va publicar aquell vídeo a les xarxes teues. El Santi. Bueno, ho sorprèn. Humor, intel·ligència, bueno, de tot. És la manera de veure la vida. O li dones la volta d'una manera o li dones una altra. I ja està. I tant. Santi... Pues començar a fer les coses. És un gran. Tal qual. Ja podem començar a fer vídeos nosaltres. Però és el que ell ha dit. Si ja m'ha vist la gent de totes les maneres. Per això mateix. Això no treu que segueix el seu camí judicial perquè s'ha de fer. Perquè ningú té el permís per publicar el vídeo privat de ningú, lògicament. De ningú, faltaria més. Però... És que, a més, s'ha de donar exemple, si no això és... Exacte. Vinga, tu. Àngels Castilla, i no potser això, ni molt menys. No, totalment. Hi ha un programa, Tacaños Extremos, sí, que la veritat és que a mi em deixa sempre bocabadada. Per què? Perquè és que la realitat és impressionant. Ara veurem el cas d'una dona que no va al lavabo per no gastar aigua. Sí, tal qual. Esta es mi bañera, mírenla, nueva y brillante. Ni siquiera tengo que limpiarla y no hay mugre en los azulejos, lo que es increíble. Nunca la he limpiado porque nunca la he usado. Soy miembro de un gimnasio y es ahí donde me ducho. Siempre me ha gustado hacer ejercicios. Voy al gimnasio todos los días. Aquí es donde deposito mi orina, ¿ven? Para poder ahorrar dinero, empecé a orinar en una botella. Solo es...
Coincidencia que esté en una botella de limonada. Muy fuerte. Mientras más tiempo pasa, más fuerte se pone. Leí en internet que puedes poner tu orina en el fertilizante. Y pensé, wow, puedo orinar en una botella, mejorar mi abono y no tener que vaciar el inodoro. El recibo del agua bajó de $30 al mes a $20 al mes, así que ahorro $10. Déu meu de la meva vida! Déu meu, Déu meu, no sé! Déu de la meva vida! Olorant pis per Déu, Déu! Déu de la meva vida! Que algú li doni Déu! Déu meu de la meva vida! Escolta, li fem un bizu mentre... Doneu-li 10 euros a aquesta senyora, sisplau! Sisplau, escolta'm, deixa l'orina. Tira-la, sisplau, sisplau. Que, espera que canvi el UHF, sisplau. Vols tirar l'orina a l'UBC? A l'UBC. Olorada bé! Que obres com si fos un pot de pinya. Com si fos un pot de pinya. Nena, és molt fort, eh? Senyora, 10 euros. Estic plorant. Sí, sí, estic plorant. Se m'ha caigut tot. Molt heavy, això. De veritat. 10 euros. I fem un bizum. Sí. No, no, jo estic amb tu, eh? Però a més és que donaria aquests diners vessats. No, no, no. És que està tan orgullosa. Jo tinc aquí el meu pis. Obre el bote. Sí, sí. Nas cap endins. Això mateix. Fa... Huele és fuerte. Fort perquè, clar, molt fuerte. Porta dies ja. Oh. I com més dies passes, més fort és. I si menja espàrrecs ja n'hi ha. Jo quan l'he obert, a més era un pot d'aquests de suc de vinya. Sí. Ja heu fixat o no, d'aquests de vidre, de tota la vida, d'aquells, saps? Que, bueno, la gent, i sobretot el tema dels azulejos. Sí. No els tiene azulejos. Mugre. No tiene mugre perquè no l'utilizo nunca. Els azulejos. La mugre va amb mi. Ara, els azulejos estan... Com tindrà los bajos, senyora? Mare de Déu! Mare meva! A veure, anem ara a una dona que aquesta sí que és intel·ligent i és una crac com a actriu, com a tot. Que he de plorar jo en aquest programa sempre o què? És boníssim, això. L'actriu Miren Barguren és absolutament genial. I el bolso d'ella, la bossa, també. Jo l'amo i amb el que porta encara més. Sí, digue'm. Entonces, me he comprado esto para poder cortarle las uñas a mi bebé. Que son unas lupazas con luz y así, pues mira. Un pasamontañas. Este me encanta porque tiene forma de corazón y no parece tan atracadora y tan peligrosa. Uy, qué frío tengo, pero qué mona voy. Bueno, pues eso, un pasamontañas con una formita de corazón pues da un poquito de menos de miedo, ¿no? Es una oreja como de silicona, mira qué ruidito. Lo más parecido a la carne que puedas encontrar. Yo soy una persona que me relajo siempre tocándome las orejas y me encanta tocar las orejas al resto de la gente. Entonces, para no molestar a nadie más, me he comprado esta oreja. Entonces, me he comprado... ¿En serio? A mi també et dona gust d'orellines, tocar orelles. Et toqui l'orella, sí. Jo, a mi m'agrada planxar l'orella, que és diferent. Planxament de l'orella. Però espera, a tu et relaxa tocar-te-la. O tocar-la de l'altra. La dels amics. Les dels amics? Sí. Toques les orelles dels amics. Jo tenia una noia que treballava amb mi que també. No ho faig normalment, però sí que em relaxa. Aviam. Sembla un teletubi de luto. Teletubi de luto. A mi no em relaxa això. A mi el que m'agrada molt, ara que esteu parlant de les orelles, és rascar-me l'orella per dins. Oh, això em dona... Em dona... Un plaer. I posar-hi un bastonet d'aquests que diuen que és tan bo posar-s'ho això per les orelles i apretar fins al fondo i tot, fins que fas el saltet, fins que fas el saltet del timpa, del timpa, que et toques i fa, saps moment, allò que fa aquell moment? En el moment que em perforo el timpa és el sur. Ara! Quan surt el caracolillo caminant. Però no us passa, no us passa quan comences, pum, pum, oi, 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 quina pico. Oi, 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 teniu, i fas al final. Teniu uns gustos molt ràpids. De veritat. Sí, bueno, això ho fem possible i ja se sap. O sigui, no m'estranya que hi hagi gent que després ja perd l'oïda amb aquestes coses. No, atrapa-me si puedes el concurs aquest, que la veritat és que dona moments molt divertits. Va anar l'altre dia una noia que segur que fa això. Per això, no té oïda per res. Cançó que sona, cançó que li sona a jo que sé. A jo que sé. A ver, por eliminación. Leticia. Andrea. Has caído en las redes de Aranda y estás Aranda, a punto. Tío. Estás a punto de protagonizar una bimbirronda musical. Sí, ¿eh? Es que soy malísima, esto no escucho nada. Que no te me digas, déjame en paz.
sé. Andrea se está picando. ¿Qué no sé? ¿Quién? ¿Quién África? ¿Pero qué? ¿Quién África? Esta mujer solo escucha el sonido de su pulsómetro. No tengo ni idea, tío. ¿Pero quién canta así? Que no sé. Los Rodríguez. Sí, cuando están borrachos. ¡Era aquí en África! ¡Que no tengo ni idea! ¡Bien, mi ronda! A ver. Los Rodríguez cuando están borrachos. Explícate. Aquesta senyora en viu. No, a Mart. Però Letizia Sabater. Correcte. Carol G. L'ha comparat amb Carol G, saps? Ja confós la veu de King Africa. King Africa. Que és inconfundible, la veu de King Africa amb la Rodríguez. Mira, solo porque no, básica. Increïble. I mixo aquí con creuer, què he decir? Aquesta dona tota la seva vida. Amb un creuer. Aquesta senyora no ha anat de casament mai. Perquè si no coneixes a King Africa... A vegades! Però en estiu sona també música. A bon creuer! A tot arreu sona música. Tot. A tot arreu. A bon creuer! A bon creuer! Germán. A bon creuer! Germán, escolta, molt seriosament ara. S'ha quedat un punt. No, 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 no. Un moment molt seriós. Tu saps el que és farina de grill? Farina? De grill. No. Jo la farina... La farina de grill, no? No, no, la farina de grill no la conec. La farina d'arròs, la farina de blat... Vosaltres ho coneixeu? De cigrons. Vostès a casa, la farina de grill no? És que no esteu al dia, és que no, no, no. No esteu en la onda, no. No, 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 no. Los insectos también serán parte de la comida del futuro porque tienen un valor proteico muy alto y la huella de carbono que dejan es muy reducida comparando con el origen animal. Los productos que hemos trabajado, por ejemplo, son tan comunes como unas cookies de galleta que tienen en su interior harina de grillos, diferentes productos que, bueno, pues que simulan los productos a los que estamos habituados y que si no te dicen nada, pues no sabes que tienen harina de grillo. A veure, té raó aquest senyor. A mi em donen aquesta galeta i si no m'ho diuen, no ho sé. Exactament, jo també me la menjo. Totalment d'acord. Si a tu no et diuen que la farina és de grill, cap a dins el tiqui-tiqui. Tiqui! Atreu-me! Estic boca badada. Boca de badada. Vinga, va, anem a escoltar la cançó. Quin fàstic. Ai, de veritat. Cookies de formigues. Però perquè ho veiem, si no te la menjaries. Ui, anem a jugar. Anem a escoltar una cançó, vigila amb la pataca. Anem a escoltar una cançó, però aquesta cançó sonarà al revés. Som-hi. Vinga, va. Ai, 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 ai. Escolteu-me, ho sabeu tot o què? Jo posaré la que canta, eh? I no sé si és. Mare meva, eh? És que era molt fàcil avui tot, o què? Tatxan, tatxan... Ja ho teniu? Un, dos, tres, direm! Karol G. Karol G. La Tusa. La Tusa, Karol G. Molt bé. Ho escoltem? Ai, que estan equipats. Hoy salió con su amiga. Ai, vull ballar, vull ballar! La Tusa. Anem de creuer! Els balls! Els balls! Els creuer! Els balls! Vinga, mentre que escoltem aquesta cançó, anem a veure el repte d'avui. Que perdoneu. A veure, quin anirà perquè he de donar més tard, ja és veritat. Mireu, mireu el repte. Vai. Mira. Aquí tenim a ser el globo. Sí, senyor, el globo ja està aquí. I els que avui faran el repte... Ah, això mateix. Els perdedors. Ai, Carni. Lucesa. Estàs nerviosa, en Carni. Agafar un globo. A veure, heu vist, oi, el vídeo? Sí. Sí? Segur? Doncs va. Vinga, anem. Ajunteu aquests cossos. Vinga, que no ens passem el cruce, eh? Las muñecas de famosa se dirigen al portal. Espera! Que jo he de girar. Aquí! Espera! Molt bé! Molt bé! Ara, com goita, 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 com se rima! Que rico, que rico! Ara el braç. I ara el braç. El braç. Espera. Ens donarem una paga, eh? Una ulleta, Adrià, a veure, Germán.
Herman! Herman! Sí, però, pobrets. Que ens donaran una paga! A veure! Grande Murillo! Reina d'Andròmeda, esperruquelo! Molt bé, perdona. Ho heu fet molt bé, això. Espera, un dels xulos. Ara! Oh, oh, que no caigui! Oi, oi, oi! No pot caure! Tornem, tornem. Família, va! Escolta'm, molt bé. Molt bé, això. Home. Gràcies. Molt bé, molt bé. Molt bé. Ara intentem fer uns quatre, va. Cada un un globo, va. Vinga, va. Va, aviam si ho haguéssim fet. Amb els, entre els quatre ho podríem fer, això, per exemple, comença l'Encarna i aviam Encarna. Família, que nosaltres marxem. Ah, això mateix. Que marxem. Amb els globus? Vinga, va. Que marxem nosaltres aquí i ens quedem davant. Perquè, a més, compte, amb un globo ja la liem. Ara, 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 que siguin malfeliços, Adrià, una lleta meva!